La música i la festa tornen a omplir el barri de Sants. Ho hem viscut tota la vida, els pares i els avis ja la celebraven, per tant és una tradició popular que la hem de mantenir i nosaltres com cada any doncs estem presents aquí. Després d'un cert cavil·lar pels principals carrers del barri, ha arribat un dels moments més esperats pels veïns. Amb els 5 dits de la meva mà ben oberta sobre el meu cor us vull dir visca la Festa Major de Sants, visca el barri de Sants, visca Barcelona i visca Catalunya. Enguany l'encarregat de donar el tret de sortida ha estat el jugador d'handbol Enric Massip, que ha recordat com era el barri quan ell va començar a jugar al Barça i ha agraït a les comissions de festes com l'han acollit durant aquests dies. M'ha agradat molt viure aquella part de darrere que no veuria el pregoner que arriba aquí, fa un discurs, llegeix, diu això, molt bé i ja està. El regidor del districte també ha desitjat que sigui una festa molt participativa i ha demanat convivència. Si el temps ens respecta i crec que les previsions meteorològiques són bones per la setmana que ve, tindrem una gran festa major, jo n'estic convençut. I faig una crida a tothom que sigui de Sants, però sobretot també els que no són, que vinguin a conèixer-la els que no la coneixen. Amb aquest pregó comencen 8 dies plens d'activitats per tota la família.